Hola, com anem? Avui parlarem d'un llibre de divulgació científica, Les profunditats de la ment. És un llibre que està escrit per 6 experts neurobiòlegs, experts en el funcionament del cervell, i que és un recull d'una vintena d'articles que han aparegut a diversos mitjans de comunicació escrita durant aquests darrers anys. I la idea fonamental és doncs, que a partir de tots aquests escrits doncs, el lector tingui una idea global de què és el cervell i com funciona, no? Aquest òrgan tan important que d'alguna manera és l'òrgan rector de les vides humanes, no? I de les vides de tots els animals també. Vet aquí, doncs, que és un llibre molt interessant perquè ens permet conèixer molts aspectes de la vida quotidiana i, sobretot, de la manera de la naturalesa humana, de la manera de fer i de la manera d'actuar dels éssers humans. En el decurs de tots aquests articles, els autors, que en són 6, com he dit abans, doncs ens van desgranant doncs, diversos aspectes del funcionament del cervell, de coses com les típiques que tu penses trobar en un llibre que parli del cervell, com són doncs, coses com els somnis, la intel·ligència, la memòria, totes aquestes coses que estan bastant, diguem-ne, associades a la fisiologia cerebral, no? Però també en tots aquests articles també es parlen d'altres coses que són extremadament interessants, no? Com, per exemple, doncs, el cervell i les ideologies, el cervell i el sentiment religiós, el cervell del líder, com és el cervell d'un líder, com actua el cervell quan hi ha una crisi, quan estem sota una crisi econòmica o una crisi emocional. Tot això és molt interessant de com ho tracten aquests autors, perquè, a més, ho fan d'una forma molt didàctica, amb un llenguatge molt planer. Se'n parla, evidentment, de com funciona el cervell i com està constituït, amb una terminologia apropiada, però és un llibre que està molt ben escrit i que els autors doncs, en saben força de divulgar la ciència. Comptat i debatut, quan acabes de llegir el llibre, doncs et dona la impressió de que realment nosaltres som el nostre cervell, no? És aquest òrgan doncs, que està format per milers de neurones i que aquestes neurones doncs, estan interconnectades també amb milers d'enllaços i que per mig hi ha tota una sèrie de química, neurotransmissors, substàncies doncs, que van passant els missatges d'una xarxa a l'altra i que tot això és supercomplexa. I també ens adonem doncs, que, malgrat que hem avançat molt en el coneixement del cervell, doncs, encara queda molt de terreny per córrer, no? I és molt interessant conèixer, per exemple, doncs com el cervell i el seu funcionament i els anys i panys d'evolució humana doncs, han constituït uns patrons de resposta i d'actuació que han configurat doncs, la quotidianitat de les nostres accions i, sobretot, diguem-ne, l'actitud humana davant del medi extern que també ha fet possible doncs, l'aparició de la cultura, de la nostra civilització i els autors, d'alguna manera, tots acaben concloent que hi ha una part, diguem-ne, física, fisiològica del cervell, però que sense tota aquesta interacció amb el mitjà cultural i els estímuls exteriors, la societat, etc., doncs no podria entendre's la manera de respondre als reptes i a les actituds que ens trobem doncs, quan en el desenvolupament de les nostres vides. No? És molt interessant doncs, saber que hi ha un punt de partida biològic, fisiològic, que és tota aquesta química i tota aquesta xarxa de neurones,
però que també hi ha tota una part d'interacció amb el medi cultural, el medi social, el medi familiar, i que determina molt la, la forma d'actuar i la forma de ser, no? De cada persona i també de la col·lectivitat. És un llibre que està editat per, la, per les edicions de la Universitat de Barcelona, amb una col·lecció magnífica que dirigeix un dels, precisament un dels autors, el David Bueno, la col·lecció Catàlisi, i que és altament recomanable. És altament recomanable, sobretot a tots aquells que ens interessen la, el funcionament de la, de la, de la condició humana, no? Doncs ens dona unes bases, diguem-ne, científiques que després, no sé, amb, amb l'exercici de la lectura de literatura, de filosofia, etc., doncs vas complementant i t'aproximes al coneixement de l'ésser humà, que és tan complicat, i una mostra d'aquesta complicació doncs és això, el nostre cervell. Doncs au, bones lectures i fins a la propera.